Bé, així estem al cim del Cerro de l'Atalaya, de Montant, i vaig ensenyar-vos una miqueta les vistes. Ahí tenim Montant, que hem eixit des d'allí. Una miqueta més que a darrere tenim Montanejos i el Morrón de Campos. Ahí tenim el gegant de pedra Penyagolosa. I me n'anem cap a l'est. Allà al fons veiem el desert de les Palmes. Seguim cap al cim. Així tenim el muntó de pedres que marca el cim. I tenim allà al fons la Serra Espadà. Tenim els dos pinars, el Pico del Pinar i l'Alto del Pinar. Aquells són la Ràpita i el Pic d'Espadà. Veiem les canteres del Gollizno, el Alto de las Palomas, al fons la Calderona, Sierra del Toro. Així veiem els aerogeneradors on està la Cueva Cerdanya. Seguim, així tenim el gegant de l'Alto Palancia, Santa Bàrbara de Pina. Seguim, terres turolenques, on destaquem Penyacalba i el Cabezo de las Cruces, que és el segon pic més alt de Castelló. I el primer, com no, Penyagolosa.